Com anem? Aquí me trobau, estic fent de detectiva. És que m'apareix que aquesta planta té aranya vermella i de confirmar-se això se podria convertir en una plaga, així que ho he d'aturar. Efectivament, confirmat, aquesta planta té aranya vermella. Realment no és que haguem de menester la lupa per saber que l'aranya està atacant la nostra planta. La lupa me serveix si no veiem aquests puntets vermells que estan sempre a la part de baix de la fulla, a lo que és revers de la fulla. És molt fàcil de saber que tenim aquesta plaga. A l'envers veiem que la fulleta deixa de ser totalment verda per començar a tenir taquetes, primer molt petitones blanques i després m'ho donar en compte que s'està com a descolorint. Pues això és un signe inequívoc de que tenim una plaga d'aranya vermella. Quan tenim aquesta plaga, el que passa és que la fulla va perdent tota la clorofila, finalment queda groga i cau morta. El que passa és que si la planta se queda sense fulles, òbviament també perilla la seva vida, així que li hem de posar remei. Un remei molt efectiu per a aquesta plaga i per a altres, com per exemple les de fongs, les de mildiu o iri, seria el brou bordelès o es coure en pols, que és el mateix. El brou bordelès va néixer a França perquè els vinaters el van començar a emplear per les vinyes, que són sempre molt malaltisses, sobretot amb els fongs. Simplement heu d'anar a comprar aquest tipus de polsina de coure i heu de seguir les instruccions del fabricant. Jo ja me les sé i vos explicaré un poc les pautes principals que hem de tenir en compte. El primer és la seguretat. És molt important que ens posem guants i que estiguem a un lloc com estem ara aquí, obert, airejat, perquè aquesta substància és molt tòxica. No ens ha de tocar la pell, no ens ha de tocar, òbviament, els ulls mai, i tampoc l'hem de respirar. Jo vos recomano que tot el que empleu per aquest tipus de remei sigui simplement per el remei en coure. És a dir, després no empleem tant els envasos o els potets per una altra cosa. Jo el primer que faig és posar sempre una quaradeta. Veureu que faré molt poca quantitat, perquè no convé que després el que mos quedi, el que no empleem, se'n vagi per la pica, perquè podria arribar un riu o la mà, i com vos he dit, és molt, molt tòxic. Ara afegirem l'aigua. I veus? Poquet, en farem poquet. Heu de fer just per les plantes que heu de menester. I millor si l'empleem tot. I molt important saber que l'hem de fer en el moment que l'hem de menester. Tampoc el podem engordar. Per això vos deia que hem de fer poca quantitat, perquè no ens servirà per un altre dia. Ara això ja ho tindríem i ara directament m'ho anem cap a la planta. Aquest brou bordelès el que fa és que ataca moltíssim, així que jo el primer que faig sempre és llevar la planta de damunt la paret on estigui i la trac a on estan les altres plantes, perquè si me cau en qualque goteta, doncs sigui a la planta. Llavors, taca moltíssim i on taca, la taca queda. I ara que ja la tinc aquí, la meva trompetera, el que farem serà pulveritzar les fulles. Veureu que s'ataquen totalment de blau. La part positiva és que sabem exactament on hem posat aquest producte i, com vos deia, hem de tenir molta de cura, veus que de gota, d'això, que no mos taqui qualque part que mos interessi. I això simplement ho aniríem afegint fins que veiem que la nostra planta per fi està ja fora de perill en aquesta plaga. De totes maneres, com que això queda molt fixat a la fulla, veureu que queden blaves durant molt de temps, tot i que li plogui damunt. Au, idò, jo quedo aquí pulveritzant la meva planta i després tornaré amb un adob líquid fet en restes de conostre que vos anirà beníssim per les plantes.